Bon dia, benvinguts a les jornades El rol dels governs locals a la conferència sobre el futur d'Europa organitzada per la Diputació de Barcelona amb el suport del Parlament Europeu i de la Comissió Europea. Abans de començar, volem fer-vos arribar algunes informacions pràctiques. Aquesta sessió té interpretació simultània i es pot seguir en català, castellà i francès. També cal informar que aquestes jornades seran gravades. Per tant, si algú no vol ser enregistrat, cal que apagui la càmera. Es prega que els micros restin tancats mentre no es tingui ús de la paraula. Es recomana també activar el mode espectador del Zoom per poder gaudir de la realització de la sessió i visualitzar qui parla en cada moment. I finalment, indicar que els participants poden utilitzar el chat per plantejar preguntes i compartir comentaris. Us preguem que us poseu el nom del Zoom i també que de cara a fer comentaris i preguntes us presenteu, digueu quin és el vostre nom i la vostra entitat. Bé, doncs ara sí, i després del gran acte a Estrasburg, on els líders europeus van donar el tret de sortida a la conferència sobre el futur d'Europa perquè la Unió Europea escolti la ciutadania i els governs locals, comencem aquestes jornades i ho fem amb la primera sessió d'obertura institucional a càrrec de la Pilar Díaz, diputada adjunta a la presidència i delegada per a les relacions internacionals de la Diputació de Barcelona. També Maria Àngeles Benítez, directora de la representació de la Comissió Europea a Espanya i Sergi Barrera, cap de l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona. Donem per començar la paraula a Pilar Díaz, diputada adjunta a la presidència i delegada de Relacions Institucionals de la Diputació de Barcelona. Bon dia. Doncs, hola, molt bon dia a tothom. Bon dia. Em sent bé perquè crec que tinc una connexió una mica complicada. Espero que sí, no? Et sentim prou bé, Pilar. Doncs ara sí. Doncs molt bon dia a tothom. Els dono la benvinguda a aquesta nova edició de les Jornades de la Unió Europea. Com ja resulta habitual a les nostres vides, aquesta sessió tindrà un caràcter telemàtic i perquè la pandèmia, a més, ens ha obligat a canviar la nostra manera de treballar i de comunicar-nos, però, evidentment, no ens ha aturat. Per això, em complau saludar a totes les persones que participen en aquest acte i a les institucions que l'ha fet possible. Vull agrair en especial la intervenció de les 5 persones ponents que han tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació a participar en la jornada. Agraeixo també a la representació de la Comissió Europea i a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona la col·laboració per organitzar-la. A la Diputació de Barcelona volem intensificar la feina conjunta amb aquestes dues instàncies europees que si fins ara han estat d'una manera discontínua, aspirem a normalitzar-la i a regularitzar-la perquè sigui habitual. Perquè els municipis de la província de Barcelona som europeus a temps complet. Per nosaltres, sobretot, és important que avui quedi molt clar aquesta idea. No només quan se celebra el Dia d'Europa o quan tenen lloc les eleccions europees. Ser europeus forma part de la nostra identitat. Per això estem molt satisfetes per la convocatòria de la Conferència sobre el futur d'Europa per part de la Comissió. Compartim del tot la voluntat expressada per la presidenta Ursula von der Leyen de donar un nou impuls a la construcció democràtica de la Unió amb una major implicació de la ciutadania. Davant els reptes de reactivar la societat i l'economia per sortir de la crisi sanitària i d'afrontar amb èxit l'emergència climàtica, la conferència ofereix una oportunitat de transformació real i profunda. Es va posar en marxa abans d'ahir, coincidint amb el Dia d'Europa, i avui tenim la satisfacció d'organitzar el primer acte de la conferència al nostre territori. Els 311 pobles i ciutats de la província de Barcelona ens hi sumem perquè els governs locals tenim un paper clau en l'aprofundiment democràtic de la Unió. L'Europa de les ciutats té una tradició de segles i la Unió Europea, per més que sigui una associació d'estats, és molt conscient d'això, tal com reconeix la Carta Europea d'Autonomia Local. No és cap secret que la base i les implicacions de la conferència han generat una certa controvèrsia entre la Comissió Europea, probablement més ambiciós en els objectius, i el Consell Europeu més conseqüències polítiques. Els governs locals entenem aquesta situació. L'entenem perquè, per exemple, davant una iniciativa com els fons Next Generation, hem hagut d'expressar la ferma voluntat
que no se'ns deixi de banda, que no es resolgui tot en cimeres d'estats, que és important que també des de baix, des dels municipis, puguem tenir la veu. La reactivació social i econòmica comença als pobles i les ciutats, comença des de la mateixa ciutadania, i és lògic que participem activament en la definició i en la gestió dels projectes transformadors. Igualment, si la conferència sobre el futur d'Europa se centra en la salut, el canvi climàtic, la justícia social, la transformació digital, la democràcia i el paper de la Unió Europea, els governs locals i intermedis, hi hem d'intervenir de manera decidida i decisiva. A la Diputació de Barcelona estem compromesos amb Europa i amb el redreçament de la Unió, impulsant un territori comú més modern, sostenible, resilient, cohesionat i just. I sobretot, no deixant ningú enrere. Per això no hem perdut el temps durant l'estat d'alarma. Davant les oportunitats que ofereixen el pressupost a llarg termini de la Unió i la mobilització dels fons Next Generation, vam fer una tasca de prospecció durant el darrer trimestre de l'any passat per sondejar iniciatives i projectes transformadors que defensarem que puguin acollir-se a les ajudes. En paral·lel, hem promogut un manifest de posicionament dels governs locals intermedis en el desplegament dels fons Next Generation. El manifest compta ja amb l'adhesió de la Confederació Europea de Poders Locals Intermedis i d'associacions de governs intermedis d'Alemanya, Bèlgica, Itàlia, França, Romania i Polònia. La nostra posició és clara. La governança multinivell és fonamental per sortir enfortits de la crisi sanitària. La jornada d'avui es planteja com una aportació en aquest sentit perquè volem anar més enllà de les declaracions. Els governs locals intermedis estem en marxa i participarem activament en el futur que necessita la Unió Europea. Per tant, una bona jornada i moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltíssimes gràcies, senyora Díaz. Escoltem ara a Maria Àngeles Benítez, que és la directora de la representació de la Comissió Europea a Espanya. Aviam si tenim a punt a la Maria Àngeles. No té la càmera engegada. No puedo, es que no la puedo poner. No sé por qué. Ah, ya. Pues... ¿Te escucho, María Ángeles? Ahora, ¿me oís? Sí, te escuchamos. Muy bien, muchas gracias. Disculpad, pequeño problema técnico. Os agradezco muchísimo la invitación que me habéis hecho llegar para participar en la apertura de estas jornadas, a todos los ponentes, a la señora Díaz, que ha dicho ya la introducción perfecta para empezar las discusiones. Como complemento, permitidme recordar un momento nada más, aunque no sea necesario, pero como dicen los franceses, ça va sans le dire, mais ça va mieux en le disant. En este caso, ça va mieux en le répétant. Quiero subrayar el carácter profundamente democrático y de la organización de esta conferencia y la voluntad genuina y sincera de las instituciones, de nuestras tres instituciones, en organizarla para oír verdaderamente la voz de los ciudadanos. Eso es lo que las instituciones europeas han querido. Yo creo que se dice muchas veces que las instituciones europeas, que son lejanas de los ciudadanos, que tienen que acercarse más. Yo creo que con estas afirmaciones estoy y no estoy de acuerdo, todo a la vez, viviendo la paradoja permanente de nuestros días. ¿Por qué? Pues porque por una parte entiendo la complejidad de nuestras instituciones, que son administraciones, yo digo siempre de tercer nivel, o sea, que están verdaderamente hasta la administración local, los gobiernos locales, regionales, nacionales, y después la administración comunitaria, o sea, está como varios escalones, no más arriba, sino más lejos. La complejidad de los temas que tratamos no siempre es fácil de explicar cuando hay un tema que por fin es objeto de compromiso, pues es un compromiso que toma parte de todos los intereses de los 27 Estados miembros y a menudo otros intereses globales y generales, de manera que no es tarea fácil explicar y acercar todo esto a los ciudadanos. Aún así, lo intentamos.
Por otra parte, cuando digo que no estoy de acuerdo, porque al fin y al cabo, desde hace más de 30 años que España forma parte de la Unión Europea, hemos venido viendo cómo todas las cuestiones e informaciones que vienen de la Unión pues forman parte de la información que recibimos de manera cotidiana, número uno. Y número dos, vemos también, somos conscientes todos del impacto que las decisiones que se toman a nivel comunitario tienen en la vida de los ciudadanos. Entonces, es cercano y no es cercano, todo un poco a la vez. Aún así, la voluntad, insisto, de las instituciones cuando lanzaron a la idea de esta conferencia es eso, es oír la voz de los ciudadanos, oírla directamente, que los ciudadanos europeos y en particular los jóvenes nos digan qué queréis de la Unión, cuál es la Europa con la que soñáis, qué se ha hecho mal, cómo se puede avanzar. Es decir, que digáis lo que queráis, lo que esperáis de esa Unión, que es vuestra Unión. La iniciativa no ha sido fácil de organizar. La señora Díaz ha mencionado un poco de controversia entre instituciones. Pues sí, en cuestiones organizativas, en ciertos objetivos, nunca es fácil ponerse de acuerdo en cómo organizar un ejercicio de esta dimensión que siempre, por supuesto, para que sea eficaz, para que todos puedan hacer oír su voz, necesita ser organizado, si no sería más bien la voz del caos. Pero aún así las instituciones llegaron a un acuerdo y en esto han sido acompañadas por los Estados miembros. Y la declaración que firmaron conjuntamente dice explícitamente que las instituciones de la Unión Europea actúan en este punto, en la conferencia, en pie de igualdad con los Estados miembros. Vosotros vais a hablar durante las jornadas de hoy sobre el rol de los gobiernos locales. Yo no os puedo decir cuál va a ser ese rol, en la declaración conjunta no lo dice. ¿Por qué? Porque os toca a vosotros definir cuál va a ser ese rol. La declaración conjunta insiste varias veces en la necesidad de organizar eventos y oír voces a todos los niveles. E insiste varias veces en esa apertura a todos los niveles, incluyendo los locales, porque son los que están evidentemente más cercanos a las preocupaciones cotidianas de los ciudadanos. En un momento, permitidme que lo lea, la declaración dice: la conferencia es una empresa común del Parlamento Europeo, el Consejo y la Comisión Europea, en la que actúan en pie de igualdad con los Estados miembros de la Unión, punto al que he hecho referencia antes. Y luego continúa diciendo: organizaremos actos en colaboración con la sociedad civil y las partes interesadas a escala europea, nacional, regional y local, con los parlamentos nacionales y regionales, el Comité de las Regiones, luego sigue enumerando. La declaración, es decir, las tres instituciones insisten en esto a lo largo de lo que firmaron en varias ocasiones. Es decir, dichos actos, ya sean reuniones físicas, pueden organizarse a distintos niveles, por ejemplo, a escala europea, nacional, transnacional y regional, donde participe la sociedad civil y las partes interesadas. Luego habla de paneles de ciudadanos europeos a todos los niveles de nuevo. Es decir, es un ejercicio realmente de escucha donde se da un papel a todo aquel que quiera tenerlo. En este caso, a mí me parece que evidentemente las entidades y los gobiernos locales y regionales tienen un papel muy importante, primero por su papel multiplicador, es decir, porque pueden ayudar a difundir el ejercicio, a decir a todos aquellos que forman parte de su constituency, es decir, a todos aquellos en su entorno, que el ejercicio existe y que es necesario participar. Y por otra parte, pueden, desde luego, ellos mismos ayudar a organizar el ejercicio en su entorno, hacer contribuciones ellos mismos con todo lo que recojan. En fin, es un ejercicio, como insisto, absolutamente abierto. Así que confío en la fuerza, además, y dada la configuración territorial de nuestro país y la descentralización. Y la descentralización de competencias, yo estoy segura que las contribuciones que nos vengan de todas las entidades locales y regionales pues será muy importante y nos ayudará verdaderamente
a descifrar también y a analizar y a organizar todas estas contribuciones que vengan de las distintas regiones o de todas partes de España. Incluso la declaración en algún momento habla de todos los rincones de la Unión, es decir, es que nadie esté excluido. Y por tanto, en ese sentido también, en ese papel de inclusión, yo creo que los gobiernos regionales y las entidades locales tienen un papel muy importante que jugar, pero insisto, la voz es vuestra, nosotros somos los que escuchamos y estamos a la espera de vuestras ideas y contribuciones. Nada nos interesa más. Muchas gracias y la mejor de la suerte de las discusiones hoy. Muchas gracias a usted por su tiempo, María Ángeles Benítez. Passem ara la paraula, seguit, al Sergi Barrera, que és cap de l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona. Bon dia, Sergi. Bon dia, gràcies, Lara. Molt bon dia, Pilar Díaz. Buenos días, María Ángeles Benítez. Molt bon dia a tothom. Bé, primerament, gràcies a la Diputació de Barcelona per convidar l'oficina del Parlament Europeu a participar d'aquestes jornades de la Unió Europea i també, i en especial, a l'equip de la Direcció de Relacions Internacionals de la Diputació per fer-ho possible. Com comentava la Lara al principi, és molt oportú fer aquesta sessió tot just dos dies després de la inauguració de la Conferència sobre el Futur d'Europa des de la seu del Parlament Europeu a Estrasburg i que avui doncs, ja tractem quin és el rol que poden desenvolupar, que poden jugar des dels ens locals, des dels governs locals. Com bé sabeu, es tracta de la primera vegada que es formula un procés de reforma europea amb la participació directa de la ciutadania. L'objectiu és que tingui una durada d'un any. De fet, estava previst que s'iniciés ja fa un any a Dubrovnik, però per motiu de la pandèmia s'ha endarrerit. I durant aquest any de debat s'espera que les conclusions arribin a la primavera del 2022 durant la presidència francesa del Consell. El president del Parlament Europeu, David Sassoli, afirmava en una entrevista que molts haureu vist perquè es va publicar ahir a un diari català i deia que Europa necessita repensar-se i defensava noves formes de participació i de presa de decisions. Ens trobem davant d'una oportunitat a reflexionar en profunditat sobre el rumb de la Unió Europea, l'estructura institucional, però sobretot de les polítiques que volem que adopti, que creiem que ha d'adoptar la Unió Europea. És obvi que en un exercici participatiu com és aquest, la principal variable de l'èxit serà la participació ciutadana i que ha de ser el més alta i diversa possible. Però també és molt i molt important la participació dels joves per garantir que les conclusions tenen una repercussió duradora de la conferència. Jo vaig començar la meva trajectòria a les institucions com a tècnic d'Unió Europea a la regidoria d'un ajuntament. O sigui que el tema del món local el tinc molt a dins i la veritat és que estic plenament convençut de que un altre factor clau de la conferència serà, ha de ser, el municipalisme. De fet, el president Sassoli assegurava també la sessió plenària que hi havia del Comitè de les Regions que les regions, ciutats i districtes tindran un paper important en el camí cap a la recuperació, el creixement econòmic i l'ocupació. I, a més, de fet, durant la pandèmia, regions i autoritats locals esteu jugant un paper fonamental i moltes vegades a l'avantguarda. Així que, per part nostra, només queda felicitar l'iniciativa d'avui, animar-vos a participar i també que animeu a participar des del món local. Amb moltes ganes també de conèixer el projecte Building Europe with Local Entities que ens presentarà l'eurodiputat Domènec Ruiz, tots els el diàleg que hi haurà i totes les taules a continuació. O sigui que moltíssimes gràcies. Perfecte, moltes gràcies, Sergi Barrera, cap de l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona. Moltes gràcies. I bé, després d'escoltar representants de les institucions que donen suport a aquestes jornades, ara ens toca viatjar cap a Brussel·les per escoltar dues veus que poden posar llum en aquesta nova fase que obre la conferència pel futur de la Unió Europea. D'una banda, connectem amb l'eurodiputat des de l'any 2019 del grup dels socialistes i demòcrates europeus i membre de la Comissió d'Afers Constitucionals, Domènec Ruiz, qui mantindrà un diàleg amb qui ha sigut el president del Comitè de les Regions i és membre del Senat belga, el senyor Karl-Heinz Lamberts. Benvinguts a tots dos. Estem per aquí tenim el Domènec.
Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bon dia. També al senyor Lambert. Bon dia. Monsieur Lambert. Bon dia. Bonjour. Bonjour, très content d'être avec vous. Très bien. Comencem amb el senyor eurodiputat Ruiz de Bessa, que busca un moment de tranquil·litat per estar aquí amb nosaltres i li agraïm molt. Però sobretot que vulguin les caixes darrere, per això tanca. Perfecte. Senyor Ruiz de Bessa, vostè ha tingut un paper protagonista en el projecte pilot Building Europe with Local Entities, impulsat pel Parlament Europeu. Ens pot explicar una mica què implica i quin rol poden jugar els governs locals en una iniciativa com la Conferència sobre el Futur d'Europa? Sí, moltes gràcies. En primer lloc, per la invitació, per estar avui en aquesta jornada important i amb el president Lambert, amb la Pilar Díaz, diputada de Relacions Internacionals i tot l'equip de la Diputació de Barcelona, perquè jo sé que la Diputació de Barcelona té una molt, molt llarga trajectòria d'europeisme i de compromís amb la construcció europea i, per tant, estic molt, molt, molt content de poder participar avui. I em feies una pregunta concretament sobre el projecte BELE o més en general sobre la conferència? Bueno, com ha tingut un paper important en el projecte BELE, ens agradaria conèixer-lo una mica i també si ens posés a explicar més en general, però que pot ser molt interessant per l'aplicació pràctica dels governs locals, no? A quin paper poden jugar en aquesta conferència del futur d'Europa. Molt bé. Pues, comence aleshores per unes paraules sobre el projecte BELE i després sobre la participació dels ajuntaments en la conferència. Este projecte, que es diu BELE en anglès, Building Europe with Local Entities, vol dir construir Europa amb les entitats locals. I el que perseguim en aquest projecte pilot, que ja està aprovat per la Comissió Europea, és precisament articular un debat europeu permanent i sistèmic al voltant de precisament les entitats locals, sobretot els ajuntaments, però també amb un rol, jo crec, molt important d'entitats com les diputacions, per supost, i les comunitats autònomes o les regions en general en Europa com a rol coordinador. Però els espais prioritaris, jo crec que deuen ser els ajuntaments, i el que volem amb aquest projecte és precisament sortir dels espais tradicionals de debat sobre la Unió Europea, que normalment els troben en Brussel·les o en els grans capitals dels estats membres, i inclús dins de les capitals en sectors molt determinats, és a dir, experts, professors universitaris, els funcionaris, les persones que segueixen professionalment, diguem, els afers europeus. Volem sortir d'ahir. Considerem molt important, en general, no només per la conferència. Aquest projecte crec que arriba en un bon moment perquè hi ha una sinergia molt interessant amb la conferència. Però el que volem proposar és un exercici permanent i estructural, de manera que tota la ciutadania participe en esta xarxa sobre la Unió Europea, que vol dir debatre sobre la Unió Europea, rebre informació, rebre formació. I què millor espai que l'espai local? Són els ajuntaments, les entitats que estan més prop dels ciutadans, per definició. I sabem que, més enllà de, com deia ja abans, de les grans ciutats, pensem ciutats mitjanes, pensem pobles, la realitat europea pot només identificar-se per, al millor, intervencions que han estat financiats per el FEDER i tal volta poc més, no? Volem sortir d'aquest paradigma i, com s'ha dit en la introducció per Sergi Barrera, estem convocant a la ciutadania a un exercici nou amb la conferència. Fa 20 anys, quan vàrem iniciar tot el camí
que després va ser el Tractat de Lisboa, va ser un exercici purament institucional. La Convenció tenia membres del Parlament Europeu, dels Parlaments Nacionals, dels governs, de la Comissió, i ara el que hem fet ha sigut obrir per a que siga també el Comitè de les Regions, el Comitè Econòmic i Social, la societat civil organitzada i panels ciutadans que fan part integral de la conferència. És a dir, és un exercici innovatiu en aquest sentit. I, per tant, BELE té l'ambició, eventualment, ara mateix és un projecte pilot i estic segur que interessarà molt a la Diputació de Barcelona i podrem comptar amb el vostre suport i recolzament i la participació d'alguns ajuntaments de Barcelona en aquesta fase inicial, però el que voldríem és que aplegarà un moment en el que tots els ajuntaments d'Europa tingueren BELE i hi haguera en tots pobles, inclús els més petits pobles, que sé que també hi ha en Barcelona, però per suport per tota Europa, hi haguera un consejal encarregat de la participació ciutadana al voltant dels afers europeus, promovent el diàleg, l'anàlisi, el debat, la formació i la informació, tot al voltant de la Unió Europea. Molt bé. El que fa la conferència sobre el futur d'Europa, sembla que s'ha igualit una mica la idea de que es puguin fins i tot modificar els tractats amb totes aquestes aportacions, no? Però com es pot aconseguir aleshores que, i si li sembla interessant, que romangui una cosa fixa, no? Una cosa perpètua, els resultats i no sigui simplement un projecte que es quedi una mica en bones paraules i no tingui més aplicació. Parles de la conferència o del BELE? Parlo de la conferència i no sé si han pensat fins i tot quines conseqüències pot tenir també el BELE. També potser podria tenir la mateixa pregunta, però entenc que està en un estat més embrionari, no, el BELE. Sí, jo crec que la conferència és un exercici que té un any, però tenim que ser ambiciosos. Jo crec que necessitem un nou tractat. Per a mi la conferència obre el camí per a un nou tractat. Per què? Perquè portem 10 anys amb el Tractat de Lisboa i el món ha canviat radicalment des de Lisboa. Pensem, el paper de Rússia, el paper de Xina, el paper del canvi climàtic en l'agenda pública, la situació en l'Orient Mitjà. Penseu, al moment d'entrar en vigor el Tractat de Lisboa, no havíem tingut lloc les primaveres àrabs, per exemple, no havia tingut lloc la crisi de l'euro, per exemple, no havia tingut lloc la invasió russa de Crimea, no havia tingut lloc el Brexit, no havia tingut lloc l'elecció de Trump als Estats Units i no havia tingut lloc la pandèmia, que és l'últim, diguem, l'últim factor disruptiu. Per tant, hem d'anar a un nou tractat que doni pressupost més competències a la Unió Europea en l'àmbit sanitari. Això jo crec que és molt evident, ho tindrem que discutir a la conferència per força, però també crec que hem de superar la unanimitat en el Consell, donar un paper més fort a la representant per als afers internacionals. És a dir, n'hi ha molt a fer. I també crec que hem de reforçar el Comitè de les Regions i reforçar la governança multinivell de la que parlava Pilar Díaz, no? El federalisme no és centralitzar tot en Brussel·les, és empoderar a tots els nivells de govern i també assegurar una millor coordinació entre tots aquests nivells. Per tant, la conferència jo crec que pot obrir aquest camí, després tindria que vindre una convenció i una conferència intergovernamental. Però l'experiència de la conferència podria convertir-se en un sistema permanent de participació ciutadana europea. I, de fet, el Comitè de les Regions, el president Lamberts ho sap millor que jo, amb el Comitè Econòmic i Social, han fet una proposta d'un diàleg, d'un sistema de diàleg estructurat permanent amb la ciutadania. I el projecte BELE, crec que BELE entra molt bé en aquesta dinàmica perquè el que nosaltres volem és estructurar aquest diàleg des del nivell més prop al ciutadà, que és el dels ajuntaments. Doncs passem la paraula a
felicitar també al senyor Lambertz, que va ser president del Comitè de les Regions, i preguntar-li precisament a quin paper tindrà aquesta institució a la conferència, en què consisteixen aquests diàlegs locals que ha anunciat que organitzarà el Comitè de les Regions. Oui, bonjour à tout le monde. Tout d'abord, je voudrais me réjouir du démarrage de cette conférence. Elle a eu une période de cogitation tellement importante, de gestation vraiment remarquable, presque comme un éléphant. Et je ne crois pas que ces retards sont uniquement dus à la crise COVID. Non, le fait qu'il nous a fallu autant de temps pour mettre d'accord les gens sur un minimum de règles assez banales finalement, prouve bien qu'il y a beaucoup de choses à changer au niveau européen. Mais quoi qu'il en soit, aujourd'hui, le lancement a été donné. C'était une superbe activité avant-hier au Parlement à Strasbourg. Mais maintenant, il faut saisir l'élan. Et là, je crois qu'il est très important, comme tout le monde l'a déjà dit, que cette conférence ne soit pas à l'image de l'Union européenne quelque chose qui se passe dans un petit cercle restreint. Et ce petit cercle restreint est parfois aussi dans la tête des gens. Je crois qu'il est vraiment important que tout le monde pense, comme cela a été dit, que l'avenir de l'Europe, c'est quelque chose qui finalement se décide dans la tête et dans le cœur de chacune et de chacun des citoyennes et citoyens européens. Si eux sont convaincus que cette Europe a une valeur ajoutée, alors nous pouvons être sûrs que cette Union européenne a un vrai avenir. Et au niveau du comité des régions, nous essayons évidemment, avec beaucoup d'autres, de travailler dans ce sens. Il faut parfois, j'ai toujours aimé cette image, il faut parfois mettre l'Europe de la tête sur les pieds. Les pieds de l'Europe, comme dit mon successeur Zizi Kostas, les fondements de l'Europe, c'est les collectivités territoriales, c'est 300 régions, c'est presque 100 000 communes, surtout ce million de mandataires locaux qui tous les jours s'engagent dans l'intérêt général et que finalement nous pouvons aussi considérer comme des vrais acteurs pour une Europe si l'Europe les convainc que ce que fait l'Europe a aussi une valeur ajoutée pour leur travail quotidien. Et c'est ça qui est l'essentiel. Et là, nous devons tout faire ce qu'il faut. Au comité des régions, nous avons préparé notre contribution à cette conférence de longue date. Nous avons d'abord adopté deux résolutions, mais tout le monde fait des résolutions, ça ne suffit pas. Mais nous avons essayé de positionner un peu notre contribution. Et nous avons toujours rappelé aussi que l'Europe, c'est quelque chose qui a trois dimensions. La dimension européenne, la dimension nationale, mais surtout la dimension régionale et local. Et maintenant, il faut prouver que cela puisse fonctionner comme ça. Et là, nous allons mobiliser tous nos efforts, comme nous l'avons d'ailleurs déjà fait dans le passé. Nous essayons d'orienter notre travail quotidien vers l'input que nous voulons donner à cette conférence. Nous avons créé un groupe de haut niveau présidé par l'ancien président du Conseil européen, Herman Van Rompuy, qui nous aide. Et dans ce groupe de haut niveau figure aussi quelqu'un de votre région, mon ancien collègue Anna Theron, que vous connaissez peut-être. Et notre président, mon successeur, est aussi membre avec voix consultative au conseil exécutif de la conférence. Maintenant, il faut avancer. Il faut surtout mobiliser les mandataires, les conseils locaux, les conseils régionaux, tous les gouvernements, les maires, tout le monde doit être mobilisé. Et je crois aussi que pour l'important processus de participation citoyenne que la conférence veut réaliser, il n'y a pas de meilleur lieu de passage que les collectivités territoriales. Qui est plus proche des citoyens que les responsables locaux? Et c'est eux qui doivent être les auteurs, les moteurs, les organisateurs d'un très large éventail de participation, de dialogue. Et là, je crois que les expériences sont déjà là. Nous avons fait au comité des régions déjà depuis les années 2016 d'innombrables dialogues citoyens. Nous avons à l'époque élaboré un document qui s'appelait « Réflexion sur l'avenir de l'Europe ». On peut revenir à ça. On continue maintenant
dialogue citoyen. On est en train de préparer pour la période entre septembre de cette année et mars de l'année prochaine un nombre important de dialogues. Et demain, d'ailleurs, s'organise une première activité. Nous avons d'ailleurs, en marge de l'événement d'avant-hier à Strasbourg, organisé un événement aussi à la mairie de Strasbourg. Nous voulions vraiment prouver que c'est aussi le local qui est présent. Et ça s'est très, très bien passé. Et maintenant, nous allons évidemment nous inscrire complètement dans la perspective du projet Bélé dont on vient de parler, qui est un très beau projet, qui rejoint d'ailleurs beaucoup une initiative que nous avons prise en décembre l'année dernière, où nous avons introduit l'idée d'avoir un réseau de conseillers locaux et régionaux dans toutes les assemblées locales et régionales chargées des relations de l'Union, vers l'Union européenne, une idée qui nous est d'ailleurs venue d'une expérience faite depuis plusieurs années déjà en Autriche, qui fonctionne bien, et pourquoi ne pas saisir cette bonne expérience pour la généraliser. Et je crois que Bélé est un partenaire formidable pour cela. Et il faut continuer. Nous avons aussi cherché la coopération avec la Fondation Bertelsmann en Allemagne, qui est un spécialiste des dialogues citoyens fait par tirage au sort. On essaie vraiment de mobiliser tout ce qu'il faut. Et notre objectif au niveau du comité des régions est de faire vraiment beaucoup de mouvements et d'arriver alors avec un message fort lors de notre prochain sommet des villes et régions d'Europe qui se tiendra au début de l'année prochaine à Marseille, en France. Mais, et je terminerai mon intervention par cela, comme je l'avais dit à l'époque, ensemble avec mon collègue et ami Lucas Jaillet, ancien président du comité économique et social, il faut vraiment une participation citoyenne permanente au niveau de l'Union européenne. On a fait beaucoup d'expériences, mais souvent, il faut être honnête, ces participations sont plutôt un show de public relations qu'un véritable dialogue. Et il faut mettre en place un dispositif permanent, pas seulement pour cette conférence, mais surtout au-delà. D'ailleurs, ça serait une grande erreur de croire que la conférence doit se terminer pendant la présidence française. Il faut faire un premier point fort, mais il faut continuer vers les élections européennes, mais au-delà. Je crois que l'Union européenne a besoin, comme tout le monde d'ailleurs, d'un mécanisme permanent de dialogue citoyen. Et là, j'espère que la conférence débouchera aussi sur quelques idées à cet égard-là. Moltes gràcies, senyor Lambers. Més enllà sobre la conferència del futur d'Europa, com podrien participar els ajuntaments, els ens locals de la província de Barcelona en aquest procés? Quin és el seu consell com a expresident del Comitè de les Regions? Oui, je n'ai évidemment pas de formule miraculeuse dans la poche que je pourrais sortir et vous offrir. Non, je ne peux que parler de ma petite expérience. Je suis maintenant en politique presque depuis un demi-siècle, donc ça fait déjà un petit moment, et je me suis toujours beaucoup intéressé à l'Union européenne et dans ma présidence et aussi avant et après, j'ai vu beaucoup de choses. Et je crois que qu'il y a quelques éléments importants. Il faut vraiment que les collectivités territoriales, locales et régionales s'intéressent à l'Europe et essayent d'avoir vraiment les informations qu'il faut. Il y a beaucoup de canaux, mais parfois il y a trop d'informations. Il faut vraiment s'organiser pour avoir vraiment accès à ce qui est important pour les enjeux qu'on a. Et puis il faut bien se rendre compte, tous les grands enjeux qu'on peut avoir comme municipalité, sont toujours d'une façon ou d'une autre aussi liés à un enjeu européen. Prenons le climat, prenons la politique de digitalisation, prenons la mobilité, prenons les problèmes sociaux. Tout ça a toujours une dimension européenne et il faut que cette dimension soit bien prise en compte et comprise. Et il faut surtout aussi parvenir à faire passer les messages. Il faut que ceux qui travaillent au niveau de l'Europe aient toujours en tête, quand ils envisagent quelque chose, que ça doit s'appliquer sur le terrain. Et le terrain en Europe est très diversifié. Une municipalité en Catalogne, ce n'est pas la même chose qu'une municipalité en Allemagne ou en Belgique, mais il y a quand même beaucoup de points communs. Mais il faut être capable
de bien se mettre à la place des gens sur le terrain. Ça, c'est important. Et les gens sur le terrain doivent faire remonter, si on peut appeler ça remonter, leurs priorités au niveau européen. Et il faut que là, ça soit sérieusement pris en compte. Et là, la coopération avec le comité des régions est une bonne idée. Il y a aussi les représentations des différentes régions à Bruxelles, et notamment la vôtre, la Catalogne, qui est très active, qui fait beaucoup de travail depuis très longtemps. Et là, il y a toute une dynamique à développer, et il faut surtout avoir une idée en tête de manière permanente. Il faut se dire, moi, mandataire local, je suis autant un homme politique ou une femme politique européenne que le président de la Commission, que mon député européen ou que mon premier ministre. Tout le monde qui fait de la politique doit avoir cette idée européenne dans la tête, et il faut que ce qui se passe sur le terrain et ce qui se passe en Europe soit le mieux possible articulé l'un par rapport à l'autre, et que finalement tout ça devienne une action politique efficace sur le terrain qui a une haute valeur ajoutée et qui évite surtout le piège que les uns jouent contre les autres, qu'on retourne à des nationalismes un peu stupides, qu'on ne fasse pas le vrai travail de multi-level governance, comme ça a été d'ailleurs déjà dit par tous mes prédécesseurs ici de manière très remarquable. Molt bé, m'agradaria obrir aquesta mateixa pregunta i iniciar el diàleg entre els dos al diputat Ruiz de Mesa. Per què s'hauria d'incentivar que els governs locals participessin en aquesta conferència i quin profit en poden treure? Moltes gràcies, Lara. Encara una volta, i per supost, primer voldria dir que estic molt d'acord en tot el que ha dit el president Lamberts. Crec que hi ha una gran oportunitat, com ella ha dit, de crear una sinergia entre tres elements. La proposta que ell va fer amb Lucas Jayé del mecanisme de participació ciutadana permanent, la red del Comitè de les Regions de Consejals sobre Afers Europeus i el projecte PLE. Jo crec que aquestes tres peces hem de posar-les juntes i podem fer algo realment estructural, sistèmic i amb impacte. Com deia el president Lamberts, no volem fer un altre exercici de relacions públiques, sinó volem algo amb substància i amb impacte. I això té que veure amb la teva pregunta, no? Sabem per la informació que hem rebut de l'acord que va haver el divendres entre les tres institucions sobre la composició del plenari de la conferència, que, a més del president del Comitè de les Regions, que forma part del Consell Directiu, el Consell Executiu de la conferència, en el que és el plenari hi haurà 18 representants del Comitè de les Regions. Bé, no és 54, que és el nombre de representants dels governs nacionals, però no està mal tampoc. Jo crec que ahir és important assegurar que en aquests 18 llocs, ja m'imagino que això és una tasca, una feina que té que fer el Comitè de les Regions, té que haver una representació equilibrada entre representants del nivell regional i representants del nivell local, no? Jo crec que és molt important assegurar la participació de representants d'ajuntaments en aquests 18 llocs, que estiguin directament en el plenari de la conferència. Aquesta és la gran novetat, com deia abans, de l'exercici de fa 20 anys de la Convenció. I, per tant, jo crec que si hi ha una bona representació d'ajuntaments en aquesta delegació de 18 del Comitè de les Regions, tots els ajuntaments d'Europa poden treure molt bon profit d'aquesta experiència. I què els sembla que el període sigui d'un any? Els sembla suficient perquè sigui la participació esperada i es tregui el profit d'aquest mecanisme? Perdona, és que ara no t'he sentit bé. Sí, l'any que s'ha donat la conferència, no? Els 12 mesos que s'ha donat la conferència sobre el futur d'Europa, és temps suficient per la participació esperada?
Sí, és, el tema de la duració és molt polèmic i el president Lamberts ha dit que és insuficient i que deu de continuar. Estic d'acord en que un any podria ser poc temps, però es pot aprofitar bé també. I també podem fer una primera gran contribució en un any al voltant de la presidència francesa i després continuar en una fase, diguem, d'implementació d'aquesta primera gran conclusió i tal volta de preparació de la convenció, que també hi ha que fer. És a dir, el procés de la conferència tampoc es pot eternitzar, perquè si tenim ambició, jo crec que tenim que anar a una convenció després. Perquè si no, és un gran diàleg, un gran exercici de reflexió, com diuen en anglès, una talking shop, no? Però al final, o sea, no podem anar, jo crec, a la conferència a pegar-li voltes, més voltes al canvi climàtic i a la digitalització i a les migracions sense vincular-lo amb una transformació institucional. Perquè per a parlar del canvi climàtic ja tenim el comitè de les regions, el Parlament, les propostes de la comissió, és a dir, el funcionament ordinari de les institucions. Tota discussió de gran política, de grans polítiques públiques en aquesta conferència té sentit si es lliga amb la qüestió institucional i a la profundització de la integració europea. Per tant, jo crec que tenim que fer el millor que puguem en aquest any, tenint en compte també que, i jo crec que el president se'n recordarà, que la convenció, que és l'últim gran referent de debat sobre el futur d'Europa, al que podem tornar arrere com a referència, diguem-ne, la convenció va treballar un any i tres mesos, no va treballar dos anys. I en un any i tres mesos va presentar un projecte de Constitució Europea. És a dir, que si ens... Com es diu? Si treballem intensament, podem crec que proposar una primera gran contribució d'ací un any. Senyor Lamberts, es pot aprofitar aquest any i després vincular d'alguna manera institucionalment el resultat, encara que no sigui amb una modificació dels tractats? Oui, je crois qu'il faut en toute hypothèse saisir l'opportunité. Ça serait dramatique si maintenant on continuerait à discuter. Est-ce qu'on a trop de temps, trop peu de temps? Qui doit décider quoi? Qui fait le rapport? Qui a combien de mandats? Toutes ces discussions sont pénibles, nécessaires. Et je vois déjà le cinéma qu'on aura maintenant pendant quelques semaines au comité des régions pour dire qui seront les 18 personnes qui vont participer, mais tout ça est important, mais ce n'est pas l'essentiel. L'essentiel qu'il y ait à la fin un message très, très clair. Et pour formuler un message très, très clair sur l'avenir de l'Union européenne, une année d'activité solide est suffisante et espérons qu'elle ne sera pas trop rendue difficile par le Covid, mais on a quand même quelques espoirs que les choses vont un peu se normaliser dans la deuxième partie de cette année-ci. Mais nous avons aussi appris, comme nous le faisons d'ailleurs aujourd'hui, moi j'aurais évidemment préféré d'être chez vous à Barcelone, mais on peut quand même travailler sérieusement aussi en vidéoconférence, surtout si c'est aussi bien préparé comme vous l'avez fait pour votre événement. Il faut maintenant mobiliser. Il faut travailler sur le contenu et sur le fond. Il faut vraiment qu'on dise qu'est-ce qu'on veut que l'Union européenne fasse demain et après-demain pour régler les défis de ce début de troisième décennie du 21e siècle. Ça, c'est essentiel. Et puis, il faut se poser aussi la question, mais comment va-t-on mettre ça en œuvre? Et il faut faire la part des choses. Il y a des choses qu'on peut faire sans toucher aux traités. Il y a d'autres choses qu'on ne sait faire qu'en changeant les traités. Mais il ne faut pas trop passer le temps maintenant à ça, sinon on se met vraiment déjà en blocage permanent. Parce que quand on dit changer le traité, ça veut dire aussi avoir une solution à l'unanimité ou alors passer à une Europe à plusieurs vitesses où tout le monde ne sera plus dans le bateau. Et ça, c'est un enjeu énorme. Mais d'abord, faisons les bons messages, les bonnes propositions. Et
laissons vraiment aussi jouer à plein cette participation citoyenne par les dialogues qui s'organisent. Tout le monde peut organiser des dialogues. L'Europe le fera au niveau transnational, mais toutes les régions pourront le faire, les collectivités territoriales pourront le faire. Il suffit juste d'accepter les principes fondamentaux et inscrits de la charte de la conférence tels que ces principes ont été définis. Et on peut déjà aujourd'hui commencer, tout le monde qui en a envie, de mettre des messages, des contenus sur la plateforme numérique multilingue qui a été mise en place. Et tout le monde pourra regarder là-dedans, pour voir ce qui ça. Il y a toute une dynamique qu'on peut faire, développer. Et comme on dit en français, le mouvement se fait en marchant. C'est en allant de l'avant qu'on verra peut-être aussi des choses qu'on n'a pas eues dans sa tête, qu'on a démarrer la conférence maintenant. Donc là, je suis très, très optimiste, mais je veux insister sur un élément fondamental, surtout pour les dialogues citoyens, mais aussi pour les contacts avec les collectivités territoriales. Plus on mobilise, plus il faut aussi être capable de donner un retour. Parce que si vous mobilisez les gens, si vous les faites travailler, réfléchir, formuler des conclusions, et si après ça, ils n'entendent plus jamais rien de tout ça. S'il n'y a pas un retour, alors on a fait un travail tout à fait contre-productif. On n'a pas créé un élément de positif, mais on a plutôt été destructif. Donc, il faut vraiment toujours avoir en tête aussi le suivi et maintenir les contacts au-delà des moments de rencontre. Perfecte. Doncs, senyor Lambers, senyor Ruiz de Besa, moltes gràcies als dos per la seva contribució. Ens veiem en una altra ocasió. A vosaltres. Bé, doncs, després de... Bonne journée. Je dois malheureusement vous quitter maintenant parce que j'ai une autre réunion, mais je vous souhaite plein succès pour votre travail. Moltes gràcies. Moltes gràcies al senyor Lambers. Bé, doncs, hem conegut de primera mà els detalls de la conferència sobre el futur d'Europa. I ara voldríem donar la paraula a tres actors representatius de l'aplicació pràctica d'aquest instrument. Tenim també a Brussel·les el Dimitri Barua, que és assessor de la directora general adjunta de comunicació de la Comissió Europea. I també tenim a l'Alba Bernosell, que és la primera tinent d'alcalde i regidora de Planificació Estratègica i Governança de l'Ajuntament de Granollers. I finalment tenim el Guillermo Chirino, que és president del Secretariat del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Molt bon dia als tres. Bon dia. Bon dia, què tal? Comencem amb el senyor Barua, en primer lloc, que està treballant a la Comissió Europea. I voldríem que ens expliqués una mica més en concret aquesta plataforma a la que poden accedir els ciutadans i els governs locals per participar de la conferència, com funciona i com la poden fer servir. Moltes gràcies, Lara. Doncs gràcies a la Diputació també per organitzar aquest esdeveniment i comptar amb nosaltres. Jo voldria dir que, bueno, ja s'ha dit moltes coses sobre la conferència, doncs no cal repetir-les. Diria senzillament que la plataforma és una de les eines que tenim a la conferència per fer participar a la gent. Diguem que tenim tres potes grans d'aquesta conferència. La primera en ser oberta al públic va ser la plataforma, però i lògicament la plataforma no és per si mateix, no és és només una eina. El que hi ha al darrere d'aquesta plataforma són evidentment les contribucions dels ciutadans i ciutadanes que poden contribuir directament. Cal enregistrar-se a la plataforma, però és un tràmit molt senzill. Es pot fer a través de Facebook o de Twitter, etc. I contribuir directament i també els actes que s'organitzaran arreu d'Europa. Doncs la plataforma serveix per portar per fer publicitat a aquests actes perquè la gent els pugui trobar i pugui participar i després per treure-ne els resultats, perquè el que hem fet fins ara, de fet, fa molts
fa molt temps que fem participació ciutadana amb els Europe Direct, amb la representació de la Comissió Europea a Barcelona, però el que no s'ha fet fins ara és, quan acaba l'acte, és recollir les propostes que ens han formulat durant l'acte i portar-les al coneixement de tothom. I això és l'objectiu d'aquesta plataforma. I després, parlava de tres potes de la conferència sobre el futur d'Europa. Donc, la plataforma, els actes, les propostes, és un pilar, diguem, d'aquesta conferència. L'altre pilar seria els panels ciutadans que tindran lloc a principi, jo crec que serà més bé a Brussel·les o a Estrasburg, però potser també a altres llocs d'Europa. Doncs ciutadans triats de forma aleatòria, de forma que siguin també 200 ciutadans representatius de la diversitat d'Europa, i que es reuniran, debatran de temes que encara cal definir. Em sembla que seran probablement... Els temes de la conferència, ja hem parlat d'això, no? Que la conferència vol parlar de tots els temes que tenen que veure amb el futur europeu, no només institucionals, sinó també l'àmbit climàtic, el social, econòmic, etc. Doncs panels ciutadans que debatran d'aquests temes i portaran també, treuran conclusions i portaran el coneixement de la conferència. I la tercera pota de la conferència, tercer pilar, és les plenàries, on hi haurà ciutadans també, però sobretot on parlaran els polítics i entre ells, pues, doncs, parlaments nacionals, però també amb participació del comitè de les regions i comitè econòmic i social, i naturalment també el Parlament Europeu i els governs i la Comissió Europea. Doncs això és una mica el context en el que s'insereix la plataforma. I doncs, per nosaltres, i només per ser breu i no parlar massa, vol dir, la plataforma ha adquirit, amb la pandèmia, ha adquirit un paper més central. O sigui, a l'inici havíem pensat, bueno, aquesta conferència farem panells ciutadans i plenàries i actes arreu d'Europa. Però, clar, hem vist també que la gent li ha agafat el gust a aquestes sessions de Zoom, perquè són molt pràctiques, és una manera molt eficaç de reunir-se i de portar una discussió a nivell europeu. Doncs aquesta vessant digital que no havíem imaginat al principi, ha agafat una velocitat, una dimensió molt, molt, molt més gran. I ara mateix, doncs, la plataforma, fins ara, 200.000 europeus i europees han participat, estan participant. És cert que, de moment, només una dècima part d'aquesta gent s'ha enregistrat a la plataforma, però ja estem tenint 4.000 idees, propostes que han sigut fetes a la plataforma, i ja s'està animant, està començant un debat. El que veiem també és que aquest debat, sense un impuls a nivell local, sense tenir una... sense els municipis, sense les regions, aquesta plataforma probablement no seria tan rica. No, perquè veiem una cosa senzilla. Ara mateix, fa només 2 setmanes que hem començat amb aquesta plataforma, però ara mateix només hi ha la part de dones que estan participant està més o menys al 25%, segons els temes, no? Depèn una mica del tema. No, només una quarta part dels participants són dones. I després també hi ha un dèficit, de moment, de joves. Diguem que la part de joves que li tocaria normalment seria una tercera part. Doncs estem una mica per sota d'aquest barem, d'aquest nivell. Llavors, veiem immediatament que la plataforma
per si mateix no és suficient per generar una conversació diversa que reflecteix la diversitat d'idees d'Europa. Llavors, l'única manera que tenim d'arribar a aquesta diversitat, em sembla, és a través d'associacions, a través de municipis, de regions, que tenen aquesta capacitat, aquesta capilaritat a la societat. Doncs això, bueno, ja em sembla que ja he parlat prou i no sé si... Deies que teniu una manca de representativitat de dones i de joves, doncs que bé que tenim a l'Alba i al Guillermo, no? Comencem amb tu, Alba. L'Ajuntament de Granollers té experiència en la promoció de la implicació, no?, dels veïns en els projectes europeus. Quin consideres que pot ser el valor afegit que aporta als governs locals a aquesta conferència del futur d'Europa? Bé, molt bon dia a totes i a tots i també d'entrada moltes gràcies per la invitació i a poder formar part d'aquesta taula i aquesta reflexió. Començo per donar resposta a la teva pregunta amb un exemple concret, no?, que ens permet, o em permet, per exemple, a mi, com a ciutadana de Granollers, haver vist o entendre una mica el sentit, i se n'ha parlat molt, no?, de la Unió Europea i d'Europa. Recordo de petita que anava a una escola al costat d'un riu, el riu Congost, però un riu a principis dels anys 80, molt al començament, brut, deixat, com molts altres rius. Però en aquest cas, gràcies al treball en xarxa amb molts pobles i ciutats europees, amb la participació en diferents projectes europeus i també gràcies al finançament i diversos ajuts europeus, aquest riu forma part de la xarxa Natura 2000. Actualment hi ha multitud d'espècies vegetals, animals, la gent passeja i passegem pel seu costat, gaudim de la natura, un riu enmig d'una ciutat, per tant, un riu urbà, també al costat de fàbriques. És un riu per gaudir, net i per transparent, no? En aquest sentit, és un exemple de la transformació real del que suposa la Unió Europea o Europa per les ciutats. I com deia la Pilar a l'inici, no? Al final, els municipis som també 24 hores a Europa. Aquesta experiència concreta representa quin és aquest valor afegit, no?, que podem aportar als governs locals o que portem. Primer, l'experiència de treball en xarxa que estem acostumats a fer amb pobles i ciutats europees, però també amb els nostres municipis del costat, per compartir reptes, per trobar solucions, per intercanviar experiències, per sumar, i també xarxa amb tots els ciutadans i ciutadanes i amb les entitats locals. Primer de tot, l'experiència del treball en xarxa. I segon, i el més important per mi, és la proximitat. Aquesta proximitat que tenim als municipis amb la gent, amb les persones, amb els agents locals, no? Per tant, els pobles i ciutats, des del meu punt de vista, som nexe d'unió de la ciutadania amb les institucions europees. Des de les ciutats hem après a reaccionar, i ho sabeu tots i totes, perquè la majoria en formeu part també, ràpidament davant dels problemes del dia a dia. I això jo crec que és una experiència i cal posar en valor. I s'ha demostrat, sobretot en moments com els que estem vivint, de crisi sanitària, però també econòmica, social i segurament de model, que els pobles i ciutats hem estat i estem al capdavant de la resposta i dels esforços per superar aquesta crisi, protegint els més vulnerables i posant les persones al centre. Una solidaritat també que, juntament amb l'enfortiment de la democràcia, ha de ser guia per emprendre aquestes transformacions, no?, que ara parlàvem i que ens planteja Europa des de les nostres ciutats i que les nostres ciutats i pobles també necessiten. I unes transformacions que només seran possibles, des del meu punt de vista, i també s'ha dit molt aquí, per tant, compartit en aquesta taula amb la gent que esteu aquí, des de la governança multinivell, des d'una cogovernança, una cogovernança amb totes les institucions, els diferents àmbits, europees, estatals, regionals i sobretot locals. I també, sobretot, jo vull remarcar una cogovernança amb els ciutadans i ciutadanes i amb la societat civil. Des dels governs locals sí que tenim un repte, que el tenim conjuntament, també amb la Unió Europea. Hem de superar
i hem de poder seure d'igual a igual a la taula. El paper que actualment juguen els governs locals en el si de la Unió Europea, i també s'ha comentat pel que fa a la incidència política, també amb la capacitat d'incidir en decisions o amb la captació o amb la participació en els fons econòmics o en els ara recents o actuals Next Generation, no es correspon des del meu punt de vista i des del nostre punt de vista, des de Granollers, amb la capacitat real d'acció i de transformació. Volem estar també prenent decisions, no només executant-les, i com també feia referència la nostra diputada adjunta a l'inici, seguint el principi de subsidiarietat, no? Com estableix la Carta Europea d'Autonomia Local. Volem una Europa on els municipis hi siguin presents i tinguem veu en les polítiques europees, perquè els alcaldes són qui més a prop estan de les persones. I aquesta relació directa del món local amb Europa és la clau per construir, per seguir construint futur. Només un exemple, també per anar acabant aquesta intervenció. Molts dels que esteu aquí recordareu, segur, vaja, més bé que jo, com es va construir tot el pacte d'alcaldes i alcaldesses per la sostenibilitat, pel clima i l'energia de l'any 2008. No? Milers de ciutats i pobles de tota Europa es van unir amb un moviment únic i una iniciativa per canalitzar, reconèixer i fer efectiu un compromís des del món local en la lluita contra el canvi climàtic. Un gran acord entre ajuntaments, amb tres objectius molt clars. No? Granollers vam signar-los i també els vam avaluar i els vam aconseguir, com molts dels pobles i ciutats. El 20% de reducció de gasos d'efecte hivernacle, el 20% de reducció del consum energètic i el 20% d'augment de l'ús de les energies netes. Per mi i des de Granollers i en aquesta aportació des del món local, no? Volem més pactes com aquests, compromisos reals, que també ens van permetre obtenir fons i ajuts i altres mecanismes que va proposar la Unió Europea. Volem seguir aquell camí i volem avançar més. I crec que estem en un bon moment per fer-ho. Una relació directa entre municipis i la Unió Europea és possible. I acabo amb unes paraules també que deia Pilar Díaz. Els municipis estem en marxa i participem i participarem activament en la construcció europea a través d'aquesta conferència. Som la clau per fer-ho possible. Comentava el president Lambers, gairebé 100.000 municipis en moviment i ens posem en marxa a nivell de província de Barcelona a disposició de les mans sempre professionals i efectives de la Diputació per col·laborar i per anar-hi plegats. Gràcies. Gràcies, Alba Barrosell. Passem ara la paraula al Guillermo, que està aquí també una mica representant els joves, no? Què creus que poden aportar o que voleu aportar els joves al futur del projecte europeu? I creus que la conferència pel futur d'Europa pot ser un bon mecanisme perquè tingueu una participació real? Bueno, bon dia a totes. Primer de tot, també vull donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per la conferència que s'ha desenvolupat i s'està desenvolupant avui, en tant que crec que és molt diversa i enriquidora. I després, en relació a la pregunta, jo crec que també, per, com ha fet l'Alba, posar un exemple, no? I és el Pla Nacional de la Joventut de Catalunya, i crec que és un exemple molt clarificador de què podem aportar a les joves en els processos d'incidència política, no? El Pla Nacional de Polítiques de Joventut va ser per primer cop desenvolupat a Catalunya l'any 2000, va ser referent a nivell internacional justament perquè comptava amb la participació de les persones joves, i jo crec que a dia d'avui tothom és conscient de que aquest pla, aquests plans que s'han desenvolupat, mai abans havien tingut tanta efectivitat com a dia d'avui, justament perquè incorporen la nostra perspectiva. No? Al final, té lògica que aquelles qüestions que afectaran la nostra vida doncs també s'incorpori la nostra veu, no? I crec que això és així principalment perquè les joves aportem dues qüestions principals o remarcables en aquests processos d'incidència política, no? D'una banda, crec que aportem una perspectiva crítica envers no només el nostre ordenament jurídic, sinó la societat que ens envolta. Crec que un exemple molt clar d'això van ser els moviments per la justícia climàtica de Fridays for Future de l'any 2019, que no només van situar la problemàtica a nivell de contingut de la justícia climàtica, sinó també tots els mecanismes de lluita internacionalista com també municipalista necessaris per tant de poder desenvolupar una resposta efectiva, no? I d'altra banda, les joves crec que també aportem en aquests processos
d'incidència, la capacitat de repensar tot allò que calgui ser repensat, no només perquè no formem part, no sé com dir-ho, no? Però no formem part de la vida quotidiana, potser, no? de la política activa, i per aquest mateix motiu crec que tenim com aquesta capacitat d'analitzar-lo més de forma crítica, i al final també considero que són fonamentals per catalitzar aquests processos estructurals, en tant que considero que a dia d'avui les joves, desafortunadament, no? malauradament, conjuntament amb altres col·lectius, som un dels col·lectius més vulnerabilitzats, no? Tant a nivell material com a nivell simbòlic, i justament per això crec que la nostra participació té molt de pes a nivell de contingut. Darrerament, a nivell de participació, no? que comentaves a la pregunta, nosaltres creiem, la veritat és que no, o sigui, tenim dubtes a dia d'avui a nivell de la participació que s'està desenvolupant, principalment perquè considerem perquè una participació sigui veritablement efectiva, especialment dins del col·lectiu jove, ha de tenir tres components essencials, no? El primer de tot, la transparència, no? O sigui, que les persones joves han de poder comprendre l'abast de la seva participació, no? I cal visibilitzar que transparència no només és tenir accés a la informació que s'està debatent, sinó a la seva comprensió i a la veritable oportunitat de gestió que pot aportar, no? I això també va molt lligat a que sigui una participació vinculant. Què significa això? Que moltes vegades, malauradament, les joves patim un procés d'intervenció que no tant de participació. Amb això el que vull visibilitzar és que crec que està molt bé i que és molt bonic, de veritat, el fet de poder conèixer què pensem les joves en matèria de la Unió Europea o de polítiques públiques. Tanmateix, crec que per això ja existeix l'Observatori Català de Joventut, el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Vull dir, crec que ja tenim les eines efectives per conèixer què opina la gent jove sobre certs aspectes. Jo crec que el veritablement, fins i tot revolucionari o interessant d'aquest espai hauria de ser que aquesta participació sigui veritablement vinculant, no? I per tant, jo crec que és fonamental que en aquest procés se'ns expliqui a les joves veritablement quin serà l'abast de la nostra intervenció, la qual cosa implica què podrem modificar a nivell substancial i a nivell material de la nostra participació, perquè al final crec que la qüestió de generar expectatives és molt rellevant a l'hora d'encetar un procés participatiu. I darrerament, a nivell de participació, també considerem fonamental el tema de l'equitat de condicions. Això és que totes les persones joves puguin participar de forma efectiva, no? Què significa exactament? Que moltes vegades, m'ho invento, un exemple podria ser que, imagineu-vos que aquest procés és només telemàtic. Doncs potser inconscientment estem deixant de banda a moltes persones joves que viuen a zones rurals o que pateixen l'escletxa digital, no? O com ens assegurem que els espais són segurs perquè les persones joves puguin expressar lliurement les seves opinions, no? En definitiva, a dia d'avui encara no coneixem elements fonamentals d'aquests tres elements, principalment a nivell de participació vinculant, no? A dia d'avui no, crec que no s'ha explicat a lo millor fins a on serà l'abast d'aquesta participació, exactament què sortirà i quin contingut podrem modificar efectivament a la nostra participació, i al final crec que això és vital per a poder encetar veritablement un procés participatiu que sigui veritablement transformador. I en aquest sentit de la participació, i molt breument perquè ens estem quedant sense temps, és molt interessant el que estem parlant, jo voldria saber des de les vostres entitats què fareu per promoure aquesta participació, si ja heu començat i com plantegeu aquesta fase. Si vols començar tu, Alba, no sé, a l'Ajuntament de Granollers, si ja heu posat en coneixement d'alguna manera els veïns, que existeix aquesta plataforma, les petites empreses, en definitiva, els actors del món local, el propi Ajuntament. Nosaltres, com he dit abans, i com habitualment fem i treballem tots els municipis, i la gran sort que tenim és de la Diputació de Barcelona, anirem de la mà de la Diputació de Barcelona, que està ja en dansa amb tots aquests temes, per tant, seguirem els seus paràmetres i esquema. I també nosaltres com a ciutat estem en un procés de reflexió que estem iniciant del tercer pla estratègic de la ciutat, que al final ha d'estar enllaçat. No té sentit que parlem de la ciutat
i prou, sinó al final estem en un món global. Les agendes 2030, les agendes urbanes, els fons Next Generation, el propi debat i la pròpia conferència, com que ens encaixa amb temps, serà un espai on també parlarem, lògicament, d'Europa, perquè al final és des dels pobles i ciutats on podem aportar també solucions. Sí, Guillermo. Nosaltres actualment justament estem desenvolupant el procés del Pla Nacional de la Joventut de Catalunya, no? Això són les polítiques públiques de Catalunya i aquest procés participatiu. Per tant, encetarem aquest procés en tant que tenim com aquest any, ho encetarem d'aquí uns mesos. I la veritat és que tenim actualment dues opcions. D'una banda, tenir l'opció de contactar i vincular-ho juntament amb la xarxa d'entitats locals, com també amb la pròpia Comissió Europea, veure quin mecanisme. Per tant, des del Consell Nacional, donar totes les eines necessàries per tal de fomentar la participació de les persones joves, això seria com la primera opció. La segona opció seria que des de les entitats del Consell Nacional, no, actualment al Consell Nacional aglutinem a gairebé un centenar d'entitats que representen a 200.000 joves de Catalunya, no? Un altre procés podria ser que nosaltres internament desenvolupem tot aquest projecte i després traslladem directament com les reflexions o les consideracions. Aleshores, amb transparència, transmetre que justament ho estem parlant i d'aquí uns mesos ja ens podrem encetar com aquesta feina amb la primera o la segona opció. Ens agradaria incorporar al diàleg a algunes de les persones que estan participant, més d'un centenar de persones que estan participant en aquestes jornades. Crec que havia demanat la paraula des de l'Ajuntament de Manresa al regidor de Presidència, el senyor Valentí Junyent. No sé si el podem escoltar. Sí, jo em sembla que sí, Lara. Jo et sento molt bé. Hola, no sé si tu també em sents. Perfectament. Tots plegats. Molt bé, nosaltres des de Manresa, en primer lloc, tal com ha remarcat i ha dit molt encertadament l'Alba de Granollers, donar les gràcies per obrir el debat del futur d'Europa als ens locals. Nosaltres sabem que la Diputació sempre canalitza aquestes inquietuds dels ens locals, no només en aquest àmbit. Ha posat d'exemple el pacte que es va fer el 2008 en contra del deteriorament i per aturar el canvi climàtic i per apaivagar els efectes de la crisi climàtica. Aquest és un bon exemple, sorgit des de la Diputació i amb una gran incidència. Jo crec que hi ha dos elements que s'ha dit, també ho ha dit el Guillermo i ho ha dit altra gent que ha intervingut. Hem de fer que la veu dels joves sigui especialment escoltada. És bàsic en aquests processos participatius tenir en compte la veu dels joves i, en paral·lel, no només perquè és un col·lectiu vulnerable, sinó que hi ha un munt d'eines que requereixen la participació. A vegades se'n queda en un nivell en el que no arribem a penetrar a tots els nivells de la societat, si em permeteu la redundància, però és important que se sentin escoltats els joves i que alhora puguem aconseguir que, com un dels col·lectius que està patint més les conseqüències d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social, i alhora doncs que tenen més dificultats per sentir-se escoltats. Per tant, hem d'incidir molt aquí. Nosaltres ens agradaria afegir una cosa més perquè tothom pugui parlar i perquè ens estem acostant al final de la sessió, reiterar aquesta felicitació a la Direcció General de Relacions Internacionals de la Diputació i alhora dir que nosaltres estem treballant com a Ajuntament de Manresa amb els objectius de desenvolupament sostenible. A Manresa ho hem plantejat com un repte, l'Agenda 2030, un repte global de la ciutadania amb diferents elements de participació, els consells de districte, els consells veïnals, qualsevol àrea de participació en la que tenim possibilitat de debatre amb la ciutadania aquests reptes globals al voltant de l'Agenda 2030. I nosaltres ens agradaria portar el nostre gra de sorra per traslladar i compartir aquesta informació de lo que estem fent a la nostra ciutat i en relació a aconseguir els objectius al 2030. Però d'entrada, la nostra més sincera felicitació, estem en mans de molt bons tècnics. A Manresa tenim un gran nivell tècnic, com a molts ajuntaments, ara no em faré més del compte, però tenim molt bons tècnics que estan treballant des de fa anys i de valent per aquesta presència dels ens locals en el futur d'Europa. Gràcies.
Molt bé, gràcies, Valentí Junyent, de l'Ajuntament de Manresa. I també teníem una paraula demanada de l'Héctor Sánchez Margalef, que és investigador del CIDOC. Bon dia, Héctor. Hola. Hola. Bon dia a tothom. També em sumo a les felicitacions a la Diputació per aquest panel i aquesta conferència, que ha estat molt interessant. No, jo bàsicament volia fer tres apunts de les intervencions inicials, no? Del que s'ha dit, com que la conferència acaba pràcticament de començar i això va passar durant tot el temps que es va estar pensant i que es va estar, no? que la conferència s'estava dissenyant, només podíem parlar de temes logístics més que de temes de substància, perquè això acaba de començar. I pel que ha dit la Maria Ángeles Benítez, és el repte d'arribar a tot arreu i als pobles més recòndits del territori. Sembla que als pobles de la província de Barcelona s'aconseguirà gràcies a la feina que esteu fent, però es veurà si això s'aconsegueix a tot Espanya. I no només és el repte d'arribar i fer conèixer la conferència, sinó que les intervencions i les aportacions dels pobles petits i de la gent d'aquests pobles i ciutats petites sumin i tinguin rellevància i siguin escoltades. Això crec que és un repte que s'ha de tenir en compte. I això xoca directament, no, amb una cosa que ha dit el Sergi Barrera i que després ho hem estat dient tots, que és amb el temps, també n'ha fet menció l'eurodiputat que ha intervingut, que és el temps dedicat a la conferència, que jo crec que un any és massa poc. Crec que bueno, el Parlament Europeu era la institució que defensava que la conferència durés més d'un any. Al final no ha pogut ser, per als motius que siguin. Jo culparia directament a Macron. Al final la conferència és perquè ell pugui fer campanya, o un dels motius és perquè ell pugui fer campanya després a les seves eleccions presidencials. Però, en qualsevol cas, és millor un any que res. I, per tant, tenim el deure de participar-hi i el dret de participar-hi, i hem de fer de la conferència doncs, tot el que puguem. I, en referència a una cosa que ha dit l'eurodiputat Domènech, jo crec que a curt termini no hi haurà canvis en els tractats. Hi ha molts estats que s'hi oposen i que, si ho volguessin, seria per... al contrari del que crec que és el sentit majoritari ara mateix en aquesta conferència, que és avançar cap a una Europa una mica més federal. Jo crec que hi ha estats que, si obrissin els tractats, seria per renacionalitzar polítiques i tornar la sobirania cap als seus estats. Per tant, a curt termini no hi haurà canvis de tractats. El que sí que hi pot haver, i això és una cosa que ha dit l'eurodiputat i que crec que, bueno, que és realista pensar-ho, és que això obri una nova manera de decidir com es fan les polítiques públiques a nivell europeu, no? I que aquesta conferència sobre el futur d'Europa s'institucionalitzi de tal manera que sigui un procés que s'allargui en el temps, més enllà d'aquest primer experiment, i per tant els ciutadans cada cop tinguem més veu en, no? en el procés de decisió de la Unió Europea. Molt bé, Héctor. I fins aquí. Moltes gràcies. M'agraeixo molt la condició i les teves aportacions molt interessants. I per acabar, i li demano també que sigui molt breu, abans de la cloenda voldria saber si està disponible el senyor Daniel Gutiérrez, el regidor de Turisme i Relacions Internacionals de l'Ajuntament de Masquefa i membre del Consell Comarcal de l'Anoia. Sí, sí, hola, bon dia. Bon dia. Hola, què tal? Com estàs? Bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per la realització d'aquesta jornada i per la participació. Molt agraït de donar-me la veu. Bé, no, des del meu punt de vista m'ha semblat molt interessant totes les aportacions i jo voldria centrar una miqueta la meva intervenció en els entorns de ruralitat, no? En aquests petits municipis... Jo soc de Masquefa, és un municipi petit, potser no tan petit, 10.000 habitants, però en la comarca de l'Anoia és una comarca eminentment rural, amb municipis de 150 persones, de 200 persones, vull dir. Però on també volem jugar un paper, un paper actiu en el marc de la Unió Europea, no? I realment
ens suposa un problema o tenim dificultats, no? Veiem, parla dels fons de la Unió, ja siguin els Next Generation, o del nou període 21-27, de l'EU Green Deal, però ens costa molt, no? Ho veiem tot passar per sobre i ens costa molt baixar cap aquí, no? I cap a peu de terra, no? Llavors, jo penso que la conferència pel futur d'Europa serà un molt bon instrument per debatre, perquè és cert, hi ha projectes, hi ha programes, a Smart Rural 21, per exemple, no? que parla molt i s'enfoca molt al món rural, però penso que és molt més necessari encara aprofundir, no? I que petits municipis, territoris rurals, puguem participar i puguem tenir una estratègia enfocada de visió, enfocada a la Unió Europea. No? Bé, ho deixo aquí, la reflexió anava per aquí. I res, espero que seguim treballant en aquest sentit i que els entorns rurals puguem també tenir una estratègia, tenir una visió vers la Unió Europea. Moltes gràcies, Daniel. Efectivament, un dels reptes és arribar als petits pobles, no? Perquè també la seva veu sigui escoltada de cara a dissenyar aquest futur de la Unió Europea. Molt bé, doncs voldria aprofitar també per donar les gràcies al Guillermo Chiringo, al Dimitri Barua, també a l'Alba Bernusell, que ens han acompanyat a la tercera part de les jornades. Estem ja arribant al final. Per concloure aquestes jornades, tenim novament a la Pilar Díaz, que és diputada adjunta a la presidència i delegada per a les relacions internacionals de la Diputació de Barcelona. Li donem pas a ella i abans agrair a tots els participants. Ens veiem en un altre i no oblideu de participar a través de la plataforma, animar tots els ens locals a participar en aquesta conferència sobre el futur d'Europa. Té la paraula per acabar la senyora Pilar Díaz. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies i aquí estic de nou. Molt interessant totes les intervencions que hem sentit. I en aquest cas contenta perquè es tracta ja de les 23 jornades de la Unió Europea que organitzem aquí a la Diputació de Barcelona. Després de les intervencions fetes i des del coneixement profund i de l'intercanvi tan inspirador d'aquestes persones i a més jo crec que fins i tot ara l'intercanvi que s'ha generat entre els ponents, ara el que toca és tancar aquesta jornada. I voldria incidir en el reforç de la importància dels governs locals com a multiplicadors de la conferència sobre el futur d'Europa que tant ens interessa. Aquesta conferència que pensem que és del tot imprescindible, involucrar la ciutadania en les decisions que crearan el futur comú dels i de les europees és indispensable i aquesta conferència ha de ser un espai de trobada, un espai de debat sobre el que volem de la Unió Europea, com volem que sigui el nostre futur com a europeus, i també quin lloc ha d'ocupar el món. I això poden semblar doncs, paraules d'un determinat nivell que fins i tot en algun moment podrien produir una certa desafecció cap a la ciutadania, però és precisament amb aquesta participació el que volem evitar. Volem contribuir a que els veïns i les veïnes dels municipis, dels pobles i de les ciutats d'Europa hi participin i sentint que en aquesta ocasió sí, si hi havia euroscèptics, en aquesta ocasió sí, la Unió Europea ens ha proposat poder sortir, poder reconstruir la nostra economia d'una manera molt més imaginativa, creativa i diferent de com ho va fer en l'anterior crisi. I és cert que moltes de nosaltres esperàvem potser una miqueta més de la conferència sobre el futur d'Europa i que la proposta inicial que plantejava una conferència que contemplava fins i tot la possibilitat de que s'acordés una reforma dels tractats per donar resposta a demandes ciutadanes ha perdut impuls i ambició. Però, no obstant això, hem d'aprofitar aquest espai i posar-nos a treballar des del minut 1, per no dir des del minut 0, per fer arribar les demandes del nostre territori a Brussel·les i pensem que aquí, els governs locals, tenim un paper capdalt. Entenem que les persones han de ser al centre de totes les polítiques públiques i els governs locals, per ser una administració de proximitat i com també hem sentit, perquè doncs, aquí reaccionem ràpidament quan passen coses i bé, fa un any ens va passar una cosa una mica grossa, no?
i vam reaccionar ràpidament. Jo crec que ha quedat més que demostrat. Per tant, aquests governs locals juguem un paper molt important en la implicació de la ciutadania en la conferència sobre el futur d'Europa. Som una peça clau per promoure una participació més estructurada, per garantir una aproximació de baix a dalt a la conferència i per reforçar la legitimitat democràtica de les institucions europees. I fins i tot diria una miqueta més, perquè doncs, ara sentíem en Guillermo que ens deia que compte que no expulsem a persones que potser doncs, amb aquest format a les zones rurals, persones en aquest cas jovent, no pugui participar. I, doncs, sí, és veritat, no? Però no només em preocuparia la manca de mitjans digitals, també em preocuparia fins i tot la desgana, la no voluntat de poder participar-hi, produïda per la desafecció. Per tant, pensem que hi ha moltes formes d'acabar expulsar la ciutadania i en aquest cas concret el jovent de poder participar-hi. Bé, jo crec que com hem vist, els principals temes de debat entorn a la conferència sobre el futur d'Europa, com ja deia a l'inici de tot, com ara la salut, el canvi climàtic, la justícia social, la transformació digital, la qualitat democràtica o el propi paper de la Unió Europea en el món, interpel·len directament els governs locals i són àmbits en els quals els municipis i les diputacions tenim una llarga trajectòria de treball, una visió compartida. Diria també que estem acostumades a treballar en xarxa i, per tant, també tenim una capacitat excepcional per dissenyar polítiques integrals, participatives i des de la proximitat a la ciutadania. I vull tornar a repetir, no és una pura retòrica el que estic dient, és el que fem cada dia. Ho fem en diferents àmbits i tenim ja xarxes consolidades de feina compartida. Des de la Diputació de Barcelona, amb profundes arrels i un fort compromís europeista, col·laborem activament en el procés de construcció europea conjuntament amb els 311 municipis de la província de Barcelona. I jo diria ara, en aquesta cloenda d'aquestes jornades, aquest és el nostre compromís. Col·laborem activament en aquest procés, però continuarem col·laborant activament en aquest procés. I davant d'una oportunitat com aquesta, ens hem d'implicar de ple actuant com a pont entre les institucions europees i la ciutadania i garantint que arriba a Europa la veu de les persones i del territori que representem. Ho diria fins i tot d'una altra manera, la veu popular, la veu dels veïns i de les veïnes. Perquè s'han d'implicar en aquelles coses que els afecten. Algunes es decideixen molt a prop al seu ajuntament i altres potser una miqueta més lluny, però també les afecten. Bé, i per acabar, no voldria obviar que l'horitzó desitjat no finalitza la primavera del 2022, ni molt menys amb la fi del procés de la conferència sobre el futur d'Europa, sinó que hem de reclamar i definir mecanismes participatius que puguin transcendir més enllà de l'actual procés de debat estructurat en el marc d'aquesta conferència i que puguin acompanyar-nos com a permanents i definitius per tal de traslladar la veu de la ciutadania a la presa de decisions de les institucions europees. És a dir, no ha de durar un any, això ja ha de quedar-se amb nosaltres. Una jornada com la que avui hem dut a terme representa un punt de partida per un procés de treball conjunt amb els municipis de la província de Barcelona, que ha de culminar a la primavera de l'any que ve amb un document que contingui les propostes del nostre territori i de la nostra ciutadania i que farem arribar al secretariat de la conferència sobre el futur d'Europa. Ja ho anunciem ara i ens posem a treballar a la que acabi aquesta jornada. Es tracta en aquest moment de construir un camí on tothom pugui participar en el dia a dia de la Unió Europea i acabar construint un veritable projecte comú europeu amb legitimitat democràtica i que així sigui percebut per tothom. També crec que a banda de la conferència tenim una grandíssima oportunitat amb la sortida d'aquesta crisi social i econòmica esdevinguda de l'emergència sanitària. Poder demostrar que també aquí ens organitzem, que res no és perfecte, evidentment, que de vegades dones dos passes endavant i una enrere, però que en qualsevol cas és una grandíssima oportunitat per demostrar que aquesta coordinació permetrà que ningú en aquest territori, i ara parlo del territori europeu, es queda enrere. Per això vull felicitar sincerament les persones ponents d'aquesta jornada per les seves magnífiques intervencions que ens han ajudat a entendre millor el valor de la conferència sobre el futur d'Europa, us puc ben assegurar que és el meu cas, la importància també de vetllar per una participació ciutadana real en el projecte europeu i el paper decisiu que hem de tenir els governs locals en aquest procés, que hem de tenir i que volem tenir. Vull agrair també a les institucions europees a Barcelona per la magnífica col·laboració en l'organització d'aquesta iniciativa
així com a totes les persones i equips que han treballat per fer possible la jornada. Jo crec que en aquest moment sí que els demano un fort aplaudiment per a totes aquestes persones. Desitjo que acabeu de passar un molt bon dia. Gràcies per la jornada i moltes gràcies a tothom.